Diu la llegenda que fa gairebé 700 anys, aquí a Manresa, hi havia una sequera terrible que estava matant de gana i de set els seus habitants. Per solucionar-ho van tenir la idea de construir una séquia que portés aigua des del riu Llobregat i d'aquesta manera s'acabava la sequera. Però no tot era tan fàcil i la culpa la té aquest d'aquí, el bisbe de Vic. Les terres per on havia de passar eren de la seva propietat i ell s'hi va negar rotundament, a no ser que fos Déu mateix qui li digués el contrari. Tant parlar del bisbe, per fi ens l'hem trobat. T'ha tocat fer de dolent. Sí, és un papelón. Jo treballo de pagès, per mi la séquia és superimportant i fer de dolent és molt contradictori però molt gratificant a la vegada. Per tu quin és el millor moment de la Fira de l'Aixada? Quan entres a plaça, aquell moment, aquell bullici, que tothom et crida, se m'està posant la pell de gallina. Us he de dir una cosa, jo abans he sentit crits de fora bisbe, però abans s'han fet una foto, vull dir que tan malament no us deu caure el bisbe. La noblesa ha de quedar bé amb tothom, i sobretot amb l'església és. Però com acaba la història entre el bisbe, la sèquia i la sequera? Doncs amb un miracle. Una misteriosa llum que va arribar des de Montserrat. El bisbe tenia Manresa excomunicada, per tant les esglésies estaven tancades, però van començar a sonar totes les campanes de la ciutat i això va fer recapitular el bisbe i aleshores, molt penedit, va donar permís per acabar aquesta sèquia. I com ho viviu la gent de Manresa? Hi ha gent que aquest vespre passarà llàgrimes. És un cap de setmana molt emocionant i jo crec que té a veure amb el tema de crear comunitat. Al final, poques vegades totes les entitats sumen per crear aquesta Fira de l'Aixada que té molta entitat pròpia. Hi ha molts mercats medievals, però aquí expliquem la nostra història. Quina és la següent festa que hem de descobrir en Fent País? Escriu-nos a comentaris que la ruta del costumari tot just acaba de començar.